Bé, ja veuen que aquests dies, entre l'excusa del festàs i rutes d'etapes i coses d'estes, doncs sempre estem parlant de menjar o de beure. En aquest cas anem a parlar de la DO Terra Alta, perquè el passat dia 14 i fins aquest diumenge, dia 24 de març, doncs té lloc aquesta ruta de vins de la denominació d'origen Terra Alta a Barcelona. Per parlar-ne d'aquesta ruta i també una mica l'excusa doncs parlar de la DO Terra Alta, té amb nosaltres el secretari del Consell Regulador, Jordi Rius. Jordi, benvingut, què tal, com estem? Hola, moltes gràcies, molt bé, merci. Home, suposo que esteu en un moment dolç, podríem dir, la DO Terra Alta, Garnatxa. Sí, estem contents perquè, segons les últimes dades de mercat, la denominació d'origen Terra Alta és la DO de Catalunya que més creix tant en valor com en volum de mercat, i per nosaltres això, una DO tan apartada de tot i de tothom, no? Una DO geogràfica, que tenim 6.000 hectàrees de vinya, 1.250 viticultors, 61 cellers, que cada cop sigui més reconeguda, doncs és per nosaltres molt interessant. I el cas de la Garnatxa Blanca, doncs que és la varietat una mica més emblemàtica que tenim a la nostra DO, on un 33% de la producció mundial d'aquesta varietat està a casa nostra, és molt significatiu i estem contents i il·lusionats de que això tiri endavant. Home, s'estan fent les coses bé, no? Vau dir, s'havia de fer un canvi, l'heu anat fent i heu continuat evolucionant, suposo que... Esteu recollint una mica els fruits. Sí, clar, penseu que el Consell Regulador es va crear l'any 1982, fa 36 anys o 37 anys que els viticultors i cellers de la Terra Alta estan picant molta pedra. Jo diria que durant els últims 10 anys s'ha vist una mica la recompensació, no?, en esta feina ben feta. Ja t'he dit, la Terra Alta és una comarca eminentment vitivinícola, no hi ha massa indústria, no hi ha massa serveis, no hi ha massa opcions, no?, per la gent que es vulgui quedar a viure i a treballar la comarca de la Terra Alta. És agricultura, bàsicament viticultura, i d'alguna manera s'han de fer les coses bé perquè tothom ho vegi així. Anem a parlar de Garnatxa Blanca On Road, que és una mica el post-terrestre que estàvem veient, que anuncia aquesta primera ruta de vins de la denominació d'origen Terra Alta a Barcelona. Sí, és una ruta que inclou 8 locals diferents, de diferents districtes de la ciutat de Barcelona, i un semarí de la Garnatxa Blanca, que és la nostra varietat més emblemàtica, en tapes especialment elaborades per l'ocasió. No? D'aquí també veure la gran versatilitat que té la nostra Garnatxa Blanca. És una varietat molt complexa en nas, molt volum en boca, i pot maridar en pràcticament qualsevol tipus de menjar. I és fantàstic, no?, veure que la ciutat com tal, a Barcelona, hi hagi 8 locals que hagin apostat per la Garnatxa Blanca, que hagin apostat per la Terra Alta, i això ens fa veure que alguna cosa estem fent bé, no?, perquè això fa uns anys t'he dit que era impensable totalment. I com ho heu pogut treballar? Com s'ha aconseguit que 8 locals s'impliquen i féssiu aquesta primera ruta de... Sí, és feina de parlar molt, no? Tenim una empresa de comunicació que està treballant molt, de fet, ells ja estan ubicats a Barcelona, i les converses han sigut molt fructuoses, en el sentit que, en principi, hi hagués hagut més locals encara que haguessin entrat, però tampoc no ens volíem una mica passar, no?, passar de la ratlla. Veurem com funciona això enguany. De fet, la promoció està anunciada inclús als metros de Barcelona. Ha tingut molta difusió, ha tingut molt èxit, de fet ja portem d'un cap de setmana que la gent ha tastat la Garnatxa Blanca de la Terra Alta, no? Ens han volgut posicionar a locals exclusius de la ciutat de Barcelona, i a partir d'aquí veurem este proper cap de setmana com funciona, en possibilitats d'obrir un nou cap de setmana perquè la gent continua demanant Garnatxa Blanca i esta promoció pot ser que s'hagi quedat una mica curta. Bueno, doncs sí, serà qüestió, no?, de fer una miqueta més, perquè pot ser en 10 dies, no?, o 11 dies que heu fet. Sí, no hi ha prou temps, no? Heu provat vosaltres les tapes, heu degustat? No, de fet, jo hi vaig el dijous per a comprovar-ho in situ, però ja m'han dit diferents amics que tenim allà a Barcelona que la cosa funciona molt bé. La Garnatxa Blanca és una varietat que ara mateix està molt de moda, la gent la demana molt. És una de les varietats que la gent jove, els wine lovers, cada cop estan veient que és una varietat molt emblemàtica, que la ubiquen molt al que és Terra Alta. De fet, este binomi Terra Alta-Garnatxa Blanca volem que es posicioni i que perduri en la identitat dels consumidors, i creiem que és molt important això tindre una certa continuïtat. Perquè podem dir que aquí la DO Terra Alta ja està a les Terres de l'Ebre, no? Sí, nosaltres sempre hem volgut... Qualsevol jornada gastronòmica, qualsevol ruta d'etapes està acompanyada per vins de Terra Alta. De fet, també és això, no? Com que fa molt temps que estem treballant aquí a les Terres de l'Ebre, per nosaltres la Terres de l'Ebre, o la Terra Alta, sempre ha sigut el celler de les Terres de l'Ebre. Han fet diferents accions promocionals i comercials aquí, i tenim molt fidelitzat la gent
gent de les Terres de l'Ebre. Per nosaltres això és fantàstic, perquè el munt de municipis, de restaurants que tenim aquí a casa nostra és espectacular, no?, la gastronomia que hi ha aquí, però tampoc no només ens volem quedar a Terres de l'Ebre, no? Penseu que a la Terra Alta a dia 8 s'embotellen més de 8 milions d'ampolles de vi, tenim 61 cellers, vull dir que tenim vi de sobres, no?, per poder sortir fora de casa nostra. En aquest sentit, doncs, diferents jornades professionals, la propera la fem el dia 1 d'abril a Barcelona, on tenim confirmades ja la presència de 500 professionals del món del vi. Per nosaltres això és molt significatiu de la inèrcia que tenen els vins de la Terra Alta i en especial els vins de Garnatxa Blanca. Si podríem dir, no?, que s'està obrint una miqueta més, i lo dels viatges cap a la Ciutat Comtal realment s'ha d'estar on hi ha volum, sí, de negoci. Sí, sí. De fet, ja fa 5 anys, no?, que fem jornades professionals a Barcelona, perquè veiem que és allà on hi ha la massa crítica de gent que pot consumir els nostres vins, no? A banda de Catalunya, Barcelona en aquest cas, doncs penseu que el 50% dels vins que s'embotellen en Terra Alta marxen a l'exportació a molts i molts països, i això és un altre exemple, no?, que fa uns anys era impensable, però que avui en dia és una realitat. I avui en dia, de la manera que es treballa, ja no se senten anyades, no? Perquè abans pareixia que haguessin anyades que eren top i estrella, però ara quasi que, no sé, home, suposo que n'hi ha alguna d'excepcional, però habitualment totes les anyades són bones. Sí, bé, cada vegada els cellers estan treballant de manera més fina el perfil de vins, no? Sí que és veritat que hi ha anyades que són millors que altres, això tota la vida passarà, però en les tècniques d'elaboració i la maquinària tan bona que tots els cellers de la Terra Alta tenen avui en dia, és molt més fàcil fer els vins bons, no? I moltes vegades la gent demanava el vi de l'any, no?, el vi de la collita, perquè si no semblava que ja no era bo. Us he de dir que els vins de la Terra Alta, en especial els vins de Garnatxa Blanca, tenen una evolució molt bona en botella. Anteriorment la Garnatxa Blanca era una varietat que s'oxidava molt de pressa perquè no hi havia equip de fred, les premses eren diferents, etcètera, etcètera, però avui en dia els vins de Garnatxa Blanca evolucionen molt bé en botella i pots trobar vins joves, frescos, àcids i fàcils de beure d'anyades anteriors, poden passar un, dos, inclús tres anys i continuar-los trobant bons, no?, frescos i que siguin fàcils. Això ha canviat molt del que eren els vins de la Terra Alta, abans que la gent recordava, no?, els vins alcohòlics, vins a Doll, no?, vins a Garrafa, que el meu avi venia a Gandesa, a Bot, a Corbera, a comprar el vi de Garrafa, i avui en dia això ha canviat totalment. I d'alguna manera el vi embotellat és el que dona un valor afegit tant al viticultor com al celler de la Terra Alta. I la Garnatxa, bueno, en totes les iniciatives que feu, és això, no?, el vi a Terra Alta, Garnatxa Blanca, ja... Sí, és la nostra punta de llança. A banda de la Garnatxa Blanca, lògicament, tenim Garnatxa Negra, tenim Carinyenes, que jo crec que són les grans oblidades de la Terra Alta, les Carinyenes, se fan uns vins de Carinyenes espectaculars, i des d'esta propera campanya de Verema tindrem el Morenillo, una varietat autòctona també de la Terra Alta, fa molts anys que està una mica desemparada perquè és una varietat que no donava color, no donava grau, el gra era molt gran, però sí que és veritat que també és el símbol d'identitat de la Terra Alta pel que fa als vins negres, perquè és una varietat que només trobem a la Terra Alta, i això és molt significatiu a l'hora d'exposar de quina és la identitat que tenim aquí a casa nostra. Penso que encara us queda molta feina des del Consell Regulador. Hi ha moltes varietats a estirar, hi ha molta cosa a promocionar i a continuar treballant. Sí, no mos acabarem la feina que tenim. De moment ja ho saben, si aquests dies visiten la capital comtal, visiten Barcelona, doncs que millor que aprofitar i visitar algun d'aquests establiments que participen en aquesta primera ruta de vins de Terra Alta sota el títol de Garnatxa Blanca On Road. Jordi Rius, moltíssimes gràcies per haver vingut. Us continuarem seguint de prop, a veure com evoluciona i res, a continuar treballant. Molt bé, gràcies a vosaltres per fer-ne difusió. Merci. Gràcies. I així, d'aquesta manera, doncs, nosaltres acabem el nostre primer programa del dia d'avui i d'aquesta setmana. Demà, com sempre, hi tornarem a la cinta del canal Terres de l'Ebre. Que vagi de gust. Adéu-siau.